Té la paraula el senyor Blanc. Les esmenes del PP no milloren la vida de ningú. Milloren cadires, consoliden càrrecs, són els salvavides tècnics d'un Consell en caiguda lliure. Les esmenes 1937 i següents, aquests sistemes de gestió intel·ligent per ports i aeroports, jo crec que el govern de Mazón posa pantalles de fum i no ensenyen les factures, mentre nosaltres el que volem són pantalles de dades, gestió eficient i prevenció de desastres. En 7 mesos, vostès no han sigut capaços de donar una resposta clara a milers de persones afectades. Com pretenen ara que els valencians i valencianes creguen que en els pròxims 6 mesos, que seran els últims del senyor Mazón com a president, van activar alguna cosa? Si no tenen projecte, no tenen model i ni tan sols tenen agenda. 16.600 milions d'euros activats pel govern central, dels quals 5.000 milions ja estan abonats. I vostès, amb prou feina, 900 milions. I una part encara sense arribar on toca. Miren, no és que Mazón estiga en temps de descompte, és que ja està amortitzat. I el que estem debatent ací no són els pressupostos d'un govern en projecte, són els pressupostos del següent govern a Mazón. I això ho fa, si cap, més patètic. I és tan evident que ja ni ho dissimulen, perquè han renunciat a governar i han decidit centrar-se en salvar al soldado Mazón. Però ni el poble salva ja, ni el PP estatal el vol, ni Europa el reconeix, ni els seus propis companys el respecten. Només mos queda el ridícul de cada setmana. I la millor esmena que podem aprovar des d'ací és clara i senzilla. Que Mazón i el seu Consell dimitisca i que convoque eleccions. Que la gent decidisca si vol continuar aguantant esta agonia o començar un nou camí amb la presidenta Diana Morant. Moltíssimes gràcies.